L'escurçó de cascabell, en ser molestat, emet aquest so, advertint del seu perill. Compost per queratina, el so eixordidor del cascabell pot fer aturar, encara que sembli mentida, tota una bandada de búfals. És una de les 27 espècies en terraris que es mostren al Museu Blau, en total 50 animals verinosos vius. Aquí tenim el famós mostre de Gila, un dels llangardats verinosos que existeixen al món. És un animal que per desgràcia, no té antídot per un tema econòmic dels laboratoris, però que pot provocar la mort. És un animal que són molt tranquils, però quan mosseguen s'agafen com si fossin un bulldog i et provoquen intoxicació de la sang. Aquí en tenim una taràntula, aquesta és una taràntula de neix vermells, mexicana. Les taràntules són molt maques, són molt peludes, semblen molt tenebroses, molt terrorífiques, però realment la seva picada no és tan greu com ens han fet creure a les pel·lícules. La picada una mica superior al que podria ser una avispa. Aquest és el terrari de les granotes verí punta de fletxa. Tenen un verí molt tòxic que feien servir els jíbaros per la cacera, tot el que és la zona de la selva, Centroamèrica i Amazònia. I el que fan és posar-les a la calor i quan exuden el verí mullen la punta del dard i en la cerbatana aprofitant per la cacera. Titulada Enverinats, la mostra ens acosta al món del verí, desmitifica creences falses i desvela com si bé pot matar un home en pocs minuts, també és cert que cura malalties. El que volem és que la gent conegui aquest tipus d'animal, el que és el verí, d'on ve el verí, i després és important, sobretot, que estem sempre envoltats de verí. El que passa és que el verí s'ha de tenir en compte que no tot és verí, però tot depèn de la dosi. I veiem els efectes de mossegades i picades i com guarir-nos-en. Qualsevol substància és un risc en quantitats grans com els minerals tòxics, amb l'arseni o l'urani. Els bolets també ens poden emmetzinar en consumir-los, com la farinera borda o manita faloides.